Bon dia, hem vingut aquí a Corçà, al terme municipal d'Àger, i hem agafat una barca elèctrica per arribar fins al Congost de Mont-rebei. És un paisatge meravellós, l'únic congost verge de Catalunya, el Gran Canyon català, i l'hem fet pujant des de baix. Hem vist també l'ermita de la Pertusa, que és un gran patrimoni natural i amb un gran potencial de turisme sostenible internacional. Hem arribat fins on abans de Nadal va haver-hi el desprendiment, va haver-hi l'esllavissada d'una roca molt gran que malmès el camí, que fan cada any gairebé 100.000 persones caminant, i per tant cal fer una actuació urgent per arreglar-lo. I també és molt urgent posar d'acord la Diputació de Lleida i d'Osca, el govern català i aragonès, per tal d'harmonitzar i definir els usos a través d'un pla director, perquè ara hi ha diferents legislacions. Per exemple, el govern aragonès deixa accedir al congost amb motors de benzina, mentre el govern català només hi deixa accedir amb motors elèctrics. I per tant hi ha moltes coses que s'han de definir, perquè en poc més de 10 anys el Congost de Mont-rebei ha passat de ser totalment desconegut a rebre gent de molts països i a ser un espai de revitalització del turisme de les comarques de la Noguera i del Pallars, i cal regular urgentment totes aquestes qüestions.